agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. 100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Hola a tots, benvinguts a un nou magazine. Avui, com poden observar, ens hem vingut fins a Fira Mercat, perquè este cap de setmana tornem a reprendre una nova fira, la segona fira de la segona edició i la primera vegada que torna a fer-se en este lloc tradicional de la Fira Mercat, així a la plaça del Prado, després de la pandèmia. Este cap de setmana la Fira Mercat va dedicada a les reformes, amb preguntes tan senzilles com si ens hem de morir per fer una reforma o podem fer-la amb tranquil·litat. Això és el que es resoldrà precisament a esta Fira Mercat de les Reformes. Així que, sense demorar-ho més, anem a visitar-la. Com dèiem, ens trobem a Fira Mercat, a la Fira de Reformes, i estem amb Ferran Martínez, el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç. Molt bona vesprada, Ferran. Bona vesprada, encantat. Bueno, segona edició de Fira Mercat, segona fira dins d'esta segona edició. M'imagino que molt content, no?, de començar este nou. La veritat és que sí. Pensa que ja feia més d'any i mig que no utilitzaven el local de Fira Mercat. Després de fer l'aula de la setmana, de fa unes setmanes, que va ser un èxit absolut, en la primera de la segona edició, aquesta segona fira esperem que tingui el mateix èxit. Almenys és una fira molt oportuna i, com dic jo, probablement de les més pràctiques que hem muntat, no? Perquè, com pots veure, hi ha expositors en totes les disciplines, totes les activitats que intervenen en una reforma. Qualsevol persona o empresa que vulgui cometre una reforma té una oportunitat de rebre d'informació de primera mà i en un rato, com ell que diu, així, no? I la veritat és que estem convençuts que serà un èxit com hem tingut en les darreres edicions. Les activitats, pots veure que hi ha de tot. En interiors, des de parquer, revestiments, cuines, banys, electricitat, domòtica, interiorisme, en fi, pintures, i després exteriors, com és el tema de piscines o el tema de jardineria, no? Com dic, en un plis-plas, com ell que diu, pots rebre informació del que necessites per a fer aquesta reforma, no? En lloc d'anar a diferents llocs de tota la ciutat, tindré que anar buscant i agafant el cotxe o algun transport, així, al centre de la ciutat, tens totes les possibilitats per a fer la teva reforma fàcil. Efectivament, aquesta és la idea, un poc, no? I la veritat, per això entenem que, com a més, el sector de reformes ha sigut, és un dels efectes també de la pandèmia, al passar molt de temps a casa, molts ens hem donat compte de coses que necessitàvem o que ens agradaria tindre, no? I este és un moment molt bo per a cometre, com dic, aquestes reformes. Després també hi ha unes demostracions, hi ha una xicoteta taula que hem muntat per a fer xerrades
i demostracions que jo crec que són molt interessants, no? És a dir, aquestes xerrades es faran entre les 6 i les 8, és a dir, a les 6, 6 i mitja, 7, 7 i mitja, i bueno, la primera d'elles és de més general, de com fer una reforma i no morir en l'intento. És una gran, és un gran títol, he de dir. És un títol molt ocurrent, no? Molt ocurrent, que la donarà un dels expositors, Camarena Interiors, i després hi ha altres xerrades, com per exemple les solucions de vernissos i de tints en el manteniment de la fusta, dels parquets de fusta o de les tarimes, una altra que és en el tema una demostració de marbres, i per últim també hi ha una altra que va sobre un tema molt actual, com és el tema de la interpretació del rebut elèctric, no? I la comparació d'aquest consum elèctric en l'electricitat convencional, sí, i l'estalvi que podia representar l'ús de voltaiques, de plaques fotovoltaiques, no? Jo crec que al final tant les activitats representades en l'exposició com les xerrades formen un menú molt apetible, no? Sí. És a dir, si això damunt li sumes lo habitual, és a dir, que tens un pàrquing així baix, que la primera hora és gratuïta i després és un euro l'hora, i a més li sumes que estàs rodejat de botigues i de llocs on degustar la gastronomia de Gandia, doncs jo crec que sobretot els de fora, convidar-los a que vinguin a gaudir d'un dia o els que vulguin, és a dir, realment molt satisfactoris, no? Poden ser. La veritat és que sí que és de veres que tenim una gama completa de tot, no? Bé, feies aquest resum de totes les opcions que hi ha dins de Firamercat, una Firamercat que, com bé deies, no? Recupera el seu lloc habitual, van viure les setmanes anteriors eixa carpa que es va crear també per les dimensions que també tenia l'outlet de moda, però tornar així és tornar a l'origen, no? Al que hem sigut sempre en Firamercat. Sí, és veritat, això, la recuperació emocional que sempre estem parlant en els darrers temps, no? Que s'ha d'unir a la recuperació econòmica, recuperació social, la emocional al final, de la qual forma part de la recuperació de costums relacionals, no? I aquesta, més enllà de l'interès econòmic que puga tindre, efectivament també era una fita quasi obligada els caps de setmana a Gandia, d'ahí la gran afluència de visitants que tenim habitualment. Hi ha una mitjana de 5.000 visitants. Bueno, ara haurà pujat en la de la setmana anterior, que van ser 11.000, sí, haurà pujat, no? Però vamos, al voltant d'això 5.000, perquè la gent, a més de desenvolupar una determinada activitat, en aquest cas, pues això, hem relacionat en el consum, hem relacionat en l'economia, però en el fons, el que volem és la relació social, no? I això, que formava part de la nostra normalitat, també Firamercat suposa una recuperació d'aquesta normalitat. Normalitat, òbviament, amb les mesures sanitàries que encara se necessiten, l'ús de la mascareta, el gel, com observareu, el local, a més de tindre ventilació mecànica exterior, a més és que està ventilat de forma natural en aquests moments, o sigui que és un espai segur i encara que no existeix ara ja límit d'aforament, però mantenim un control d'aforament per evitar aglomeracions. Per tant, jo crec que, de nou, convidar a la gent a vindre i a gaudir d'una experiència que jo crec que serà positiva per a tots. Paradògicament, i parlo ara un poc de memòria, però paradògicament jo crec que l'última fira que es va celebrar abans de la pandèmia, si no recordo mal, va ser la Fira de la Cervesa, o si no va ser l'última, va ser de les últimes. Paradògicament, vam acabar en precisament una fira festiva, així dins, i tornem amb una fira que és el que hem viscut durant la pandèmia, que és la reforma. Sí, no, efectivament, a més, per a doble paradoxa que dius, aquesta va ser la que estava programada per al 14 de març, quan es va produir l'estat d'alarma. Hem reprès precisament on ens vam quedar. Crec que li ho devíem, a més, als expositors, que tenien molta il·lusió, que han fet un gran esforç, per cert, un esforç en el muntatge, un esforç en portar material de primera, el material més nou que poden trobar en el mercat, més novedós, i això, pues, jo crec que li ho devíem, i per això, junt amb l'aula de moda, que no pot faltar, esta és la primera que obrim així a l'interior de Firamercat, sí. Jo he de fer-te una pregunta que jo m'imagino que tots els gandians i gandianes estan preguntant: si Ferran Martínez és un manitas o no? No, desgraciadament
a casa ens repartim les feines, però precisament les feines de manita és la meva dona, la habilidosa. Sí que és veritat que jo tinc una debilitat i en l'únic que no és que siga un manita, però m'agrada, és tot el tema relatiu a jardineria. Això sí, és a dir, de les plantes m'ocupo jo i a més m'agrada, no? És a dir, però en absolut, és tot el contrari, sóc un absolut negat, no? Però reconec que té, també té el seu, dona el seu plaer dedicar-se a coses que t'agraden, no? Sí, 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 sí. I això també hi haurà molta gent que potser ve per veure materials que pots fer-los servir a casa, ja no cometent una reforma, sinó senzillament en el manteniment. Per exemple, el que parlàvem del parquet i les tarimes, el manteniment, rebre un assessorament adequat sobre això, doncs pot ser interessant, sí, sí. I per als negats, com bé dius i com jo soc també, bueno, vindre i simplement preguntar i que t'informen ja és un pas importantíssim, claro, claro, claro. Per a, potser, començar a ser-ho, que també és important, sí, sí, eixa primera informació. Sí, és veritat, això és la qüestió. A més, que hi ha coses, si tu a mi me preguntes ara, per exemple, quin preu té? Te puc dir algun preu d'algunes coses que puc haver utilitzat recentment. Però, per exemple, el tema de fotovoltaiques, ni idea, no tinc ni idea. Pues, escolta, me poden assessorar i dir-me, pues mira, per a aquest tipus d'instal·lació podria costar-te tant i tal, o podries ficar-te aquest tipus d'instal·lació o l'altre. Eixe és l'objectiu del tema de... A més de vendre, perquè no ens equivoquem, així aquesta gent ha vingut a vendre, però també a promocionar-se i a divulgar els aspectes positius dels seus productes. No? Al final no és el mateix vendre una samarreta que vendre una placa fotovoltaica, evidentment, però també funcionarà, evidentment. No, efectivament. Així, jo crec que els expositors són conscients de que en aquest tipus de producte el que van a donar és molta informació, obtindran contactes i és de desitjar que obtinguin futures vendes, però la gent vindrà sobretot a informar-se i això són conscients tot el món. I jo crec que val la pena, ja val la pena perquè tenen líders en el mercat, en esta fira, cada un al seu sector, tenen gent molt professional i a més, com te dic, i pel que he pogut veure, hi ha materials super novedosos, super, en fi, atractius, i que jo crec que, com dic, que val la pena i torne una altra vegada a animar a la gent que vinga. Efectivament, doncs animem des d'ací, si els sembla, Ferran, el que anem a fer, bueno, anem a pegar una volteta i a parlar també amb diferents comerciants. Molt bé, encantat de tindre-vos ací. Igualment, gràcies. I comencem a pegar una volteta per esta Fira Mercat de les Reformes, esta segona edició, en la segona fira, com bé parlàvem amb Ferran Martínez. Estem amb Adrià Camarena, d'Interiorisme Camarena, o Camarena Interiorisme, millor dit, i volem també saber què ha fet un home com tu en un lugar com este, no? Com és la idea d'estar així, en esta Fira Mercat de Reformes? Bé, al final, Fira Mercat ens ha donat l'oportunitat a tot un sector de la construcció, de la decoració, de l'arquitectura, a poder formar aquesta fira, i bé, en tota fira té que hi haurà un arquitecte, sí, que marca, així, estem així al pie del canyón, anem a passar dos dies, no sabem què passarà, és la primera vegada que es fa a la ciutat de Gandia, i res, anem a veure què passa. A més, sí que és de veres que vas a fer una de les xerrades, la primera d'elles és dos dies, com fer una reforma i no morir en l'intento. Ja sols el títol ja diu molt del que vas a dir, no? Home, el nom del títol era per captar, per a veure què passava, no? Sí, la veritat és que anem a fer una xerrada per a explicar al client com realitzar una reforma des de zero, quins passos a seguir, anem a donar 10 pautes clares. La principal, bàsicament, és que es deixen sempre guiar per professionals, penso que és el millor consell que se li pot donar a una persona. I bueno, anem a veure què passa. Són un grup de 4 xerrades, tant demà divendres com dissabte, i bueno, anem a veure què passa. La pregunta és clara, es pot no morir en l'intent de fer una reforma? Perquè la veritat que mals de cap donen, evidentment. Mira, la xerrada és curiós, però comença en una frase que vaig llegir fa molts mesos a un diari, deia que les obres són tercera causa de depressió en este país. Les reformes són tercera causa de depressió en este país, així que anem a intentar... Jo penso que l'important així és que aquest pas siga el més saludable possible. Efectivament. Bueno, ja parlant també del teu stand, de la teva zona, què esperes? Perquè, evidentment, tu parlava també amb Ferran, no és el mateix vendre una samarreta en l'última fira que vendre, bueno, pues un projecte d'interiorisme. Imagina que és més la informació i la promoció, no? Totalment. Jo li ho dia a Ferran l'altre dia, dic, jo si me'n vaig d'ací en mitja faena feta, vamos, per a mi el Fira Mercat és un èxit. És diferent, no té res que veure una fira com l'altre dia que vam veure ahir a la plaça del Prado com la de l'Outlet,
com aquesta. No, no té res que veure, són fires completament diferents. Nosaltres anem a promocionar-nos el que som, com ho fem i com treballem, per a que la gent també ens conega. Nosaltres, la gran majoria dels que ens trobem així, som de la ciutat de Gandia i bé, estem així per a que la gent es conega i que diga, ostres, pues vaig a, en el meu cas, no? Tinc un projecte en marxa. Pues bueno, anem a ell. És un poc la nostra. Bueno, pues Adrià Camarena, moltíssimes gràcies. Molta sort estos dies així en Fira Mercat, a treballar molt, això sí. Sí, això sí. Gràcies. Gràcies, Marc, a tu. Adéu. Bueno, si vos sembla, anem a seguir, no? Fent un passeget pel que és esta Fira Mercat i ens trobem en una zona, bueno, que jo crec que podríem dir que és pràcticament paradisíaca per a estar en un interior. La sensació evident és que estem, bueno, en un paratge exterior, amb les nostres cadiretes, amb la nostra gespa, amb un ruixet budista també per a la relaxació. Tot això ho poden tindre a casa gràcies també a Naturae. Hola, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, en primer lloc, com estàs? Què tal els primers minuts així a Fira Mercat? Bé, molt bé, la veritat. Un poquet així a pressa i corregues, com sempre, tot un poquet per voler ho tindré tot perfecte, però bé, la veritat que és una fira molt, molt cridanera per el tema de tots els expositors i de lo que ens han deixat fer així, que està molt, molt bé. Clar, és el que anava a preguntar-te, no? Han fet fires pràcticament de qualsevol cosa, faltava sí que és de veres una fira, no? De reformes, d'interiorisme, també d'exteriors. És el que faltava també per a esta Fira Mercat, no? Pues sí, la veritat que sí, és un sector ara que està molt en alçada, no? I clar, jo crec que va ser superinteressant per a tot el públic, perquè realment, degut a esta crisi, la gent està tirant-se molt a reformar casa, a estar més temps en casa i valorar el que té. Entonces, els espais com els nostres exteriors o tant com interiors, cuines, banys, tots, pues és el que la gent està demandant un poc, el estar a gust en casa, i esta fira li ve al pelo pa tot això, la veritat. Precisament anava a preguntar-te, heu notat que la pandèmia, les hores i hores i hores que hem passat en casa, precisament també ha fet que la gent s'interessi més per l'interiorisme i per l'arreglo de jardins i demés? Sí, però vamos, moltíssim. Per sort, el nostre sector ha sigut agraciat en eixe aspecte. Altres sectors, per desgràcia, no ho han pogut dir, però tot el que ha sigut jardineria, terrassa, no? Nosaltres que fem exteriorisme, no? Que diguem és un poc el arreglar exteriors o patis, el tema de l'hort urbà, tot això ha fet que la gent s'interessa molt més per estar a gust en casa i tindre aquest momentet, i les reformes igual, per el que sentim en general és això, cortinatges, mobles, tot el que té que veure en estar en casa ha sigut, vamos, el sí, sí. Bueno, pues ara sols queda esperar a que vinga tot el món i a veure si fem una bona Fira Mercat també per a Natural. Exacte, nosaltres estem així per lo que faça falta. Bueno, pues moltes gràcies i, com deia abans, a fer molta faena. Molt bé, perfecte, gràcies. Bueno, anem a seguir pegant un passeget pel que és Fira Mercat. Si els sembla, venim per esta zona perquè, mira, així tenim també una de les empreses importants de Gandia i està Maria Frasquetas i amb nosaltres, que ja també és l'encarregada de Ciagán. Molt bona esperada, Maria. Muy buenas tardes. Bueno, cuéntanos, porque aquí vemos un ejemplo de lo que podéis ofrecer vosotros en una feria que quizás no estamos acostumbrados a que sea de reformas o que sea de venta de este tipo de producto, pero que también puede tener éxito, ¿no? Efectivamente. Nosotros aquí venimos con muchísimas esperanzas y muchísima ilusión, porque desde que pasó todo el tema de la pandemia, la gente está apostando por sus hogares, por hacer algunas mejoras, cualquier reforma. Entonces, creemos que es un momento muy bueno para darnos a conocer y permitir a la gente acercarse a nosotros y saber realmente cómo se inicia cada proyecto, que muchas veces van un poco peces en plan de ¿por dónde empiezo? ¿Qué hago? ¿Dónde miro? Entonces, es un momento muy bueno para acercarse y ayudarles en todo lo que podamos. Así es. María, se lo preguntaba también antes a Adrián Camarena, así también como a Patricia de Natura, ¿eh? Sí. Nos hemos vuelto un poquito locos durante la pandemia, como bien dices, en querer tener los mejores hogares posibles, ¿no? Sí, nos hemos vuelto locos, pero es que realmente es una necesidad. O sea, nuestro hogar es nuestra zona de confort. Y si no estamos a gusto en casa, ¿dónde vamos a estarlo? Así es, efectivamente. ¿Tú eres de las manitas, de las que curra y se ensucia las manos a la hora de montar todo esto? Siempre. Bueno, la verdad que es una feria impresionante, podemos ver muchos de los productos que ofreces. Sí. También lo comentaban, no es lo mismo vender una camiseta al final, ¿no?, que vender un proyecto grande como es este, pero también estáis aquí también para dar información y para que sepan quiénes sois, ¿no? Efectivamente, o sea, nosotros el darnos a conocer y que realmente sepan cuáles son los productos y servicios que ofrecemos, que conozcan nuestras ventajas competitivas y
explicarles el por qué tienen que elegir hacia Gangama. Bueno, pues eso es buenísimo, la verdad que ojalá que se consiga, que sea todo un éxito esta Fira Mercat para vosotros. Nada, a seguir trabajando mucho, que tenéis horas por delante. Eso es, muchísimas gracias. Hasta ahora. Bueno, pues estos son ejemplos, algunos de los ejemplos del que estén viviendo así a Fira Mercat. Si això, anem a buscar algún mes. Pues ho estan veient a les seves pantalles. A esta Fira Mercat de les Reformes també tenim plaques fotovoltaiques, la forma més saludable, més sana de poder generar energia ara mateixa, que ens fa falta també un estalviet en les nostres carteres. Estem amb Antonio González Nicolás, és de Irresol, és una empresa també encarregada en les plaques fotovoltaiques. Muy buenas tardes. Buenas esperada. Bueno, me imagino que ahora más que nunca, con todo lo que está pasando, las placas fotovoltaicas estarán a la orden del día. Bueno, la verdad que todo el mundo lo está viendo en televisión y constantemente nos están bombardeando con ese precio, ¿no?, del megavatio, ¿no? Y por lo tanto, si ya ha sido siempre rentable hacer una instalación fotovoltaica, ahora más todavía. O sea. Bueno, ¿cómo es? Vamos a empezar un poquito también por Fira Mercat. ¿Cómo es decir, vamos a apostar por una feria donde obviamente no es tan fácil vender nuestro producto, pero sí darle información, ¿no? ¿Cómo apostáis por Fira Mercat? Bueno, yo creo que el servicio siempre hay que hablarlo, ¿no? Y hay que hacerlo llegar al público y para que sean también clientes. Y en este caso creo que la iniciativa del ayuntamiento es muy interesante. De lo que se trata es que a fin de cuentas donde vives, ¿no?, también tengas la posibilidad de pues hacer ese negocio y de dar ese servicio a los ciudadanos, ¿no?, con los que convives. Por delante tenemos, bueno, todo un fin de semana para vivir esta Fira Mercat. Me imagino que seguirá el mismo ritmo que todas las anteriores, con cerca o más de 5.000 personas de media por día en cada Fira Mercat. Ilusiona, ¿no?, pensar también que tanta gente pueda pasar y ver nuestro stand y decir quiénes somos. Efectivamente, a fin de cuentas estás aquí para darte a conocer y una feria sin gente pues es como un jardín sin flores, ¿no? Dice. Y a fin de cuentas se trata de eso, ¿no?, de que la gente también nos conozca y de que vean que con una instalación fotovoltaica pueden ahorrar mucho dinero. Es precisamente lo que iba a preguntarte también. Lo que decíamos, ahora más que nunca, ¿no?, la placa fotovoltaica, por un lado por el dinero y también por el medio ambiente, imagino. Efectivamente, pensemos que cada kilovatio hora que generamos con una instalación fotovoltaica estamos ahorrando CO2 al medio ambiente. Eso siempre es muy importante y más en estos tiempos lo estamos viendo todos los días, ¿no? Y además lo del bolsillo. Por supuesto, eso sobre todo yo creo que es lo primero que miramos. Así es. Bueno, pues Antonio, mil gracias, que haya mucha suerte, muchísimo trabajo es lo que te deseo para este fin de semana. Ya descansaremos el que viene. Muchísimas gracias a vosotros. Chao. Bueno, pues estos són alguns dels exemples que tenim així a Fira Mercat. Són molts més, poden tindre pintura, reformes d'interior, reformes d'exterior, ja tenen plaques fotovoltaiques. Qualsevol opció que necessiten per a fer una reforma poden trobar-lo. Fins al diumenge pel matí, així, a Fira Mercat, a la Fira, al Mercat de tota la vida de la plaça del Prado. Nosaltres anem a seguir pegant una volteta i ens despedim així. Que vagi molt bé i un fort abraç. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Hola, avui anem a explicar un vell costum, una tradició que s'ha fet als pobles per aquestes dates, que no és una altra que fer olives en salmorra. Per a fer olives en salmorra no cal més que pues això, buscar alguna olivera pròpia, comprar les olives, algun amic que tinga oliveres i que te'n puga vendre o donar un bon grapat, i simplement collir-les verdes, no estiguen massa madures, per aprofitar una miqueta la seva amargor, que és, diguem-ne, el que li dona vida al fet de menjar olives.
I bé, el primer, hi ha diferents maneres, es poden fer senceres o bé tallades en un gabinetet, però la manera més clàssica a les nostres comarques és fer-les el que diuen xafades o xacades. No és més que agafar les olives i en un martellet, en una pedra, anar pegant colpets fins que la oliva estiga trencada, ben trencadeta. Avui en dia, com aquest sistema és una miqueta lent, s'han inventat unes maquinetes de fusta que simplement vas posant l'oliva i ho tenia al revés i xaques i l'oliva va caient per baix. I es poden tirar un bon grapat i les xafa d'una manera molt ràpida. Bé, una vegada hem acomplit amb aquest procés, diguem, de mecànic, de trencar de les olives ja dic que són molt amargues i les hem de posar durant un temps en remull en aigua perquè vagin perdent la seva amargor. El que faríem seria això, agafar una safa, millor, o un cosi de ceràmica, sempre es diu que no siga metàl·lic, i posaríem les olives i les deixaríem reposar 24 hores i anar a canviar-lo a l'aigua. Aniríem llevant-los l'aigua i posant aigua de nova a aquestes mateixes olives i així pues, durant 8, 10, 15 dies, depèn del que ens agrada més o menys dolces. Si el sabor amargós no s'acaba d'agradar, pues, ho allargaríem pues, això, 10 o 12 o 15 dies perquè les olives estiguin més dolcenques. Bé, una vegada ja les tinguerem en ja dolces, ja han perdut l'amargor, anar canviant l'aigua, ja dic, tots els dies, o fins i tot, si volem acurtar el període, la podem canviar dues vegades al dia i anem acurtant, en lloc de 15 dies o 10, a millor poden ser 7 o 8. Bé, una vegada ja les tinguerem desamargades, el que caldria fer és preparar la salmorra, que no és una altra cosa que preparar l'aigua amb sal. La sal actua com a un conservant i a més li dona el toc salaet que ens agrada a tot aperitiu, que puguem prendre sobretot abans de menjar o acompanyar les ensalades o qualsevol tipus de menjar. La forma clàssica de preparar la salmorra és posar un ou fresc en l'aigua. L'ou sempre se'n va al fondo quan és fresc i el que hauríem de fer és anar afegint sal fins que l'ou arribi a surar per damunt, fins que es veig ja la coroneta, més o menys es diu que del tamany d'un euro, una miqueta més, l'ou sura i quan la coroneta toca dalt ja és la diguem-ne la sal adequada per a la salmorra. Si no volem fer la prova de l'ou i tenim algun tipus de medidor, podem fer la dosi adequada seria una part de sal per cada 9 o 10 d'aigua. Això ho faríem també bastant ràpid. Bé, una vegada ja tinguérem preparada la salmorra, el que caldria fer és barrejar les olives xafades, intentant no tocar-les en la mà, com estic fent jo ara, en algun tipus de cullera foradada, anar barrejant les olives amb el toc especial a la nostra comarca, que és el sabor, sobretot, de les plantes aromàtiques i, en especial, de la nostra pebrella, que és la planta que li dona a les olives aquest sabor únic, de les olives de la comarca, valencianes en general, però sobretot de la nostra comarca. La pebrella és una planta magnífica per a fer qualsevol tipus de salmorra, pebres, tomàquets, raïm de pastor, penques, i en aquest cas oliva. Aniríem afegint la planta aromàtica en qüestió i aniríem afegint olives xafades fins a omplir el gerro. Podem fer dos o tres capes de plantes aromàtiques. Una cosa important és que tant l'aigua en la qual anem desamargant les olives com sobretot, i això sí que seria important de dir, l'aigua que anem a posar les olives en salmorra siga aigua sense clor. Vol dir això que seria interessant d'anar a alguna de les fonts o manantials que tenim a la comarca i recollir aigua en algun tipus de gerra, de garrafa, el que sigui, marraixa, i utilitzar aquesta aigua sense clor, no la de l'aixeta. D'acord? Altres plantes o condiments que podem utilitzar a l'hora de fer les olives en salmorra són l'herba d'olives o sejolida, molt abundant també a les nostres muntanyes, el timó, que és una planta també que li dona un sabor especial, o bé, si ens agrada altres tipus de sabors, doncs podem utilitzar llorer, podem utilitzar fenoll, podem utilitzar trossos de llima.
Lo ideal seria, en tot cas, fer un potet en Pebrella, un potet en Sellolida, un potet en Timonet i a cadascuna d'elles pues, posar-li també un tros de llima o unes fulles de llima que també aromatitzen molt i sobretot i és important, una vegada ja ho tenim i per tapar el pot posar una canya per damunt de les olives perquè les olives no sobrellisquen de l'aigua o bé també una branqueta de garrofer que el que fa és que tant la canya com el garrofer tenen tanins i el que fa és que les olives no es facin blanetes molt prontes, sinó que aguanten més temps mantenint una textura i una turgència adequades per a la seva menja. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona! ¡100 megas! La verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.